L'altre dia, el professor, sentia un economista dient que la pobresa és un invent humà, és a dir, que és que som capaços nosaltres de provocar-la, que és la manca de voluntat política o la manca de polítiques per evitar-la. Sí. I està so, d'acord? Sobretot si estic d'acord si ell és economista. <laughs> <laughs> Perquè no em digui que no és una invenció humana, és, un, és una mala invenció sí, humana. Sí, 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 la, la feia l'asseveració la, la, com una crítica. Sí. Jo estic segur, sobretot amb dones que estan acostumbrades a tindre aquesta responsabilitat molt directa. Estic segur que si un hi pensa, no hi ha cap persona que sigui normal que no digui no, això ho hem d'evitar. No pot ser que avui ens estiguéssim gastant, això ho estàvem parlant avui a l'hora de dinar, no pot ser que estiguéssim gastant 3.000 milions de dòlars al dia en armament i gastos militars al mateix temps que la gent se'ns mor de fam. No pot ser, hi ha que dir que no pot ser. Però, però és. Però és. Però és perquè és. Perquè fins ara no ens podíem queixar. Fins ara tots calladets. Fins ara ens deien Tarit! i tots cata, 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 cata. Teníem que anar a defensar el que el poder decidia que nosaltres teríem que fer. Érem, érem súbdits fins fa molt poc. Érem invisibles, atemoritzats, anònims, silenciosos, obedients, eren súbdits. Ara, ara ja som ciutadans. Jo per això dic, ha arribat el moment, sent ja ciutadans, de dir que prou. I això s'ha de fer ben fet, però s'ha de dir que prou. La gent ho està començant a fer, i vostè abans parlava de la UNESCO, eh? vostè ha estat director general durant, durant molts anys. Fins a quin punt aquesta ciutadania empoderada i aquesta ciutadania que, que, que a poc a poc efectivament eh, diu, diu prou, eh, aquestes institucions la necessiten per trencar aquesta inèrcia, per despertar-les. I penso en, en un cas que tots tenim al cap, que és, que, que és de màxima actualitat, que és el tema de la crisi dels refugiats. L'altre dia jo sentia eh, un veí de l'illa de Lesbos, un senyor gran, desesperat, eh, amb, amb criatures a les mans, dient als periodistes que eren allà, escolti'm, ensenyin aquestes imatges, se'ns està morint la gent a les mans. I deia, que això ho vegi als Estats Units, que ho vegi Barack Obama, que ho vegi la ONU, no? Feia servir aquestes paraules. Deia, jo tinc 67 anys, ja no sé què fer més, però ensenyin, ensenyin això. Aquesta pressió arriba a institucions de les quals vostès n'han format part? Això ho tenen que veure, sobretot, al Partit Republicà dels Estats Units. Perquè una de les coses que jo, com a científic sempre m'he preocupat, és de saber què és el que passa, perquè si coneixem la realitat de manera superficial, les millores que podem fer són superficials. Si coneixem la realitat en profunditat, llavors sí, llavors podem veure d'on venen les arrels de tot això. Però que està llavors passant. les solucions són més complexes i si als no, no, polítics els costa no, més no, d'aprendre. Però, però, per exemple, miri, vostè m'acaba de parlar de l'Obama, jo li dic, ojalà tots els jefes d'avui, avui, tots, incluïts els nostres, fossin com l'Obama, perquè ha tingut l'habilitat de fer moltes coses que ningú havia pogut fer. Però és que hi ha un partit, que és el Partit Republicà dels Estats Units, que és el que ens ha portat al neoliberalisme, és el que ens ha portat totes aquestes fórmules, que no ha firmat el conveni de drets humans dels nens, són els que van fer la immensa, per això ho dic, que, ja que sapigués totes aquestes coses, ja que buscar-les, quan un diu com pot ser que hagin fracassat sempre, després de les grans guerres, com després dels tsunamis, després d'un tsunami tots anem allà, després de les grans guerres sempre hi ha hagut immediatament una reacció de dir això no pot ser, s'ha acabat, nunca más, tal i que cual, jamás. Després de la primera guerra va passar això. Hi va haver un gran president dels Estats Units que es deia Woodrow Wilson, que arriba ràpidament dels Estats Units en barco, llavors no es podia, i pel camí ell mateix redacta la Convenció per la Pau Permanent i arriba des de Brest, va anar des de Nova York a Brest i des de Brest ja va anar a París i des de la, la plaça de la Concord ensenya i diu la Convenció per la Pau Permanent s'ha acabat. A partir d'ara tot ho, ho discutirem a través d'una societat o lliga de nacions que va crear. I va dir, i a partir d'ara tot es farà així, hi haurà un acord internacional de justícia permanent i aquella mateixa nit, li diuen, escolti'm, què ve vostè aquí a parlar de, de la pau? Nosaltres el que hem de fer és que els Estats Units segueixin sent el país més fort de la Terra. Deixes estar tot això, això no li correspon a vostè. El Wilson torna als Estats Units i els republicans no permetin que els Estats Units formin part de la mateixa Lliga de Nacions que ells havien creat. Fixi's vostè quin disbarat. És a dir, com podia ser fort aquella institució, forta aquella institució de la Lliga de Nacions, si el que l'havia creat, que era el president dels Estats Units, no li van permetre que els Estats Units formessin part de la societat de nacions. I això mateix és el que està passant ara. Als anys 80, quan se va acabar cavall, teníem, després d'una guerra freda, que estava molt bé, perquè fixis que l'any 45, el que fa el Roosevelt, el crear les Nacions Unides, diu nosaltres els pobles. Jo també ho repeteixo molt perquè crec, Lídia, que això és el que hem de dir a la gent. Els pobles, ara ha arribat el moment dels pobles, però en aquell moment vam posar nosaltres els pobles, hem decidit evitar a les generacions futures l'horror de la guerra. Miri que bonic, eh? Uh -huh. Som els pobles i tal. Què van fer immediatament els republicans? Ni un poble. Tots els eh, només estaven representats els estats, no hi havia mai representació institucional ni d'associacions civils ni de res, els estats. I, a més, aquests estats van dir, de, de moment, van dir, i ara farem això, el desenvolupament, perquè no hi hagi misèria. Ja acabam la misèria. Jo me'n recordo que van dir, la paraula clau és to share, és compartir. El que hem de fer és compartir. Hem de repartir tot. I va ser molt bonic, perquè es va fer un gran programa de Nacions Unides pel desenvolupament. Tot això s'ho han carregat. Als anys 80, el senyor Reagan i la senyora Thatcher van dir, ara les Nacions Unides fora. Ells mateixos se'n van anar de l'UNESCO, vull dir que era, van crear uns G7, G8 i G9 i G10, tot això o G20, tant mm. me fa. Com pot ser que per, pensin que 7, 8, 20 països poden manar sobre 193? I tot això s'ha acceptat. I s'ha acceptat perquè no podíem protestar, ara ja podem protestar. Jo estic segur que ara ja la gent no acceptarà tot això. Què poden fer, per exemple, a Nacions Unides per ser una organització més creïble? També, és dir, el món ha superat Nacions Unides, la Nacions Unides que hem conegut fins ara? És a dir, ha arribat el moment d'una reforma, també? Sí, ha arribat un moment... Mira, jo estic precisament proposant que hi hagi un motiu. En aquests moments hi ha un motiu. I això ho tenim que sapiguer tots, també. Que és d'especial urgència. Sapiguer que hem arribat a un punt on hi ha una sèrie de processos mediambientals i socials, com el que vostè mencionava de la immigració per fam i per, per viure per en condicions intolerables als llocs d'origen, estem arribant a uns punts que són de no retorn. I això ens té que donar una responsabilitat addicional. Tenim que saber que o ho solucionem nosaltres ara o d'aquí un temps ja no es podrà solucionar. Com podem mirar els ulls dels nostres fills i dels nostres nens i dir-los no, nosaltres ens hem dedicat aquí a estar distrets amb coses tal, amb coses petites, amb coses estúpides, quan us estava jugant l'habitabilitat de la Terra. Han pujat ja dos graus de temperatura al conjunt del món. S'està fonent l'Àrtic. I nosaltres, aquí preocupats amb totes aquestes, i a més permetent que hi hagi inclús grans indústries, que de manera conscient estiguin enganyant els consumidors. I tot això ho estem tolerant i estem tolerant que segueixi gastant als Estats Units el partit republicà estigui dient el que hem de fer és tindre armament i tindre tanta potència nuclear. Tot això en un moment en què, com li dic, això són raons molt importants, podem ja afectar l'habitabilitat de la Terra. És a dir, el nostre llegat a les generacions vinents podria ja ser per sempre històricament un desastre. Quina responsabilitat immensa estem adquirint. I fixi's, també ho comentàvem avui a l'hora de dinar, el, el papa ha fet, el papa Francisc, Francesc, mm -hmm. ha fet una, una cosa que és insòlita, un papa fent una encíclica ecològica. No? Aquest papa I... és bastant insòlit, eh? Sí, sí, no és insòlit, sí. ell és insòlit i l'encíclica també. Doncs ha fet una, una encíclica que es diu que jo crec que és molt important diguem que és d'emergència ecològica uh -huh. i eh, ha dit quan dic ara és ara és avui, demà pot ser tard L Obama ha dit aquesta generació té que fer front a un repte és la primera que té un repte global que té que adreçar i és l'última que ho pot fer. Fixi's vostè quina responsabilitat. Som els primers a tindre que fer front amb això i potser som els últims en poder-ho solucionar. Jo, un dels meus primers llibres, crec que és el primer, es titula Mañana siempre es tarde. Això té moltes aplicacions, però en té una que era molt important perquè en aquell moment jo em dedicava a la prevenció dels recent nascuts amb aquesta prova que ara es diu la prova del taló i tot això. Uh -huh. i bueno, doncs això ho vaig començar jo l'any 64, 65. I jo sempre m'en recordo de que el que teríem que fer era anar molt ràpidament quan teníem un diagnòstic al tractament, perquè si no demà podia ser tard. Ja el el mal que s'havia fet a les neurones era irreversible, ja teníem un nen per tota la vida, per sempre amb aquella deficiència. i per això mañana pot ser tard. Doncs bé, ara estem en un moment de l'humanitat on estem ja cansats de diagnòstics. Els cinc tans per tot arreu, cinc tan, estudis, no sé què, economistes, tothom fent estudis. I els tractaments, què? I els tractaments a temps, què? Perquè torno a repetir. demà pot ser tard. Si nosaltres seguim sense, sense ajudar, a la gent que està vivint en aquestes condicions, que jo les he vistes i per això soc una mica de Jo he vist aquesta gent, com viuen? És que no es pot viure d'aquesta manera. Jo no puc després arribar a casa i ser una persona somrient si penso que estem deixant que aquella gent que són com nosaltres, exactament com nosaltres, amb dignitat, estiguin vivint d'aquella manera. Però vostè ha tingut oportunitat, això, d'adreçar-se a, a líders mundials. Eh? Sí. Tenim unes fotografies que no sóc conscient si les hem vist o no. Quan jo deia que el currículum del professor Mayor Zaragoza és extens, és que hi ha, hi ha un testimoni gràfic vastíssim sobre, sobre a qui vostè personalment ha pogut fer aquestes reflexions de tota la seva vida. Això ho ha aconseguit vostè. Això, no els serveis, el serveis de l'hospital que han, han buscat per tot arreu. Què responen aquests líders? Perquè, clar, Després la gent el que vol és guanyar unes eleccions, i són cada, cada quatre anys, i vostè m'està parlant d'uns acords globals, d'una governança mundial que necessita grans pactes i, i a molt llarg termini. I això Home. és, és Home, encoratjador, tant, sí. però pel curt termini no serveix. No. Hi ha hagut, hagut grans líders, que jo també he tingut la possibilitat de conèixer, gent que, que et donava una lliçó humana començant per la Madre Teresa de Calcuta, que era baixeta i tal, però caram, estava un ratet al seu costat i no et dic... Et clar. senties petit tu? Pomba, home, clar, però immediatament. I al final et donaves compte que ella era molt més alta que tu. No, però estava... Hi havia gent de categoria. Però inclús a Europa, doncs jo vaig conèixer gent que eren uns líders, que eren coherents amb la seva ideologia i que eren gent forta i que eren gent... Però és que ara en aquest moment han fet una Unió Europea únicament monetària. monetària. No pot ser. No pot ser com pot ser que tinguéssim una unió monetària. No tenim una unió política, no tenim política exterior coherent, no tenim una política econòmica, no tenim una federació fiscal. No tenim res més que uns diners que ens han d'unir. I, a més, uns deptes que diuen que tenim, qui els ha contra... És que no pot ser. A aquesta falta s'ha de compensar ràpidament. Però avui tenim alguna cosa que no teníem fa uns anys. Crec que tenim la veu, tenim el coneixement i tenim que començar això, a utilitzar el ciberespai com un dels grans escenaris del futur. Veu aquestes fotos que hem aconseguit, senyor Major Zaragoza? Home, ah. fixi's. I molt jove, eh? I, que jovenet era. Això era l'any 67. Ah. Això és allà era... a Granada, que vostè sí, ens deia, eh? Sí, és a Granada i el que està més a la dreta és el, el professor Cori, que era el mestre del professor Severo Ochoa. En aquella època es podia fumar. Sí, sí. Eh? Com pot veure. Eh? Està el professor Ochoa, estic jo, i està el professor Federico, eh, Luis Federico Leluar, que al cap de poc temps va ser també Premi Nobel. És a dir, que eh, aquests dos ja ho eren i ell va, va ser-ho al cap d'uns mesos. Preguntar-li a vostè quin dels, de les persones, dels personatges que ha conegut l'ha impre, impressionat més, Ah, deu ser una mica difícil, eh? Perquè n'ha conegut molts. Home, depèn de, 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 de quina manera. Ja dic, deixant a part el meu pare i la meva mare, eh, jo m'he impressionat molt a vegades, eh, també ja l'he dit abans que he conegut el Mandela, impressionant, el, el Gorbachev, impressionant, The Man Who Changed the World, impressionant. Però jo li he de dir una cosa que és molt important. A mi m'ha impressionat moltes vegades la gent del poble. Uh -huh. La gent del poble. Per exemple, i ho he mencionat moltes vegades, no oblidaré mai una mestra de Ouagadougou, que és la capital de Burkina Faso, que va tindre la valentia, cosa que també he de, de dir-li obtenen més valentia les dones que els homes, per això. Vostè està de, molt, molt feminista, sí, eh? No, no, d'arribar i, i dir, escolti, uh, vostè sap el que és això? Estaven parlant, estava el president de la nació, els ministres, tal, el director general de l'UNESCO, tots parlant de l'educació a Àfrica. Jo veia que aquella directora, una dona d'uns 55 anys, una negra que era molt bonica, de cara, ella estava rient, somrient. Jo pensava, mira, està satisfeta. Però a vaig pensar, està satisfeta o és una risa irònica, és un somriure irònic? Era irònic. I va vindre al final i m'ho va dir, diu, escolti'm, Mira, m'ha agradat el que vostè ha dit, eh? m'ha agradat. Diu, però vostè creu realment que a la UNESCO i a UNICEF saben més d'educació d'Àfrica que nosaltres els mestres d'Àfrica? Vaig quedar. Diu, els que sabem d'educació som els mestres d'Àfrica. I vostès tenen que vindre aquí a escoltar a nosaltres i no nosaltres escoltar-les a vostès. I em va tornar a repetir. M'ha agradat el que vostè diu, però a partir d'ara Diu, comprengui que de moment aquí venen inclús ONGs i venen aquí gent, eh, homes i dones molt, molt macos, però que ens venen a donar lliçons a nosaltres sobre educació africana. No, això, diu, jo fa 25 anys que estic aquí explicant. I li vaig dir, li vaig dir, acaba vostè de transformar tot el sistema educatiu de l'UNESCO. Vaig a arribar a París, efectivament, vaig reunir tots i els vaig dir, a partir d'ara, el manual educatiu de l'UNESCO no el tireu, no el tireu, però el deixeu a, a, la Bíblia. A partir d'ara, farem, a tots els països, farem a l'escolta d'Àfrica. Per exemple, vam fer un programa que es deia l'Ecut de l'Àfrica, l'escolta d'Àfrica, l'altre era d'Àsia, l'altre d'Amèrica Llatina, és a dir, a partir d'ara, què és el que farem? Farem el que diuen els mestres de tots aquests països, els professors d'aquests països. I sobretot, Ara tenim un avantatge també, tenim la longevitat. Ara vivim molts més anys. Vostè sap la quantitat de mestres i mestres jubilats que ens poden aportar una meravella perquè tots ells han viscut el que és l'educació. Ells ens poden dir quins són els secrets d'una educació millor. I nosaltres aquí... Els jubilem. No, nosaltres, ja els no, no, No només això, no només és que no els escoltem, sinó que escoltem els informes PISA. Vostè no ha sentit parlar dels informes? Sí, una mica, una mica, sí. Doncs escoltem els informes... En molts titulars dels mitjans de comunicació. ...interessats d'una institució que és una institució econòmica. A mi que l'OECD doni directives sobre l'economia és el seu, és una institució econòmica, però que ens dediqui a dir-nos el que tenim que fer els educadors, per la mort de Déu. I clar, ens diu una sèrie de coses, no per ser, sinó per tindre. I l important a l'educació és ser. És ser, cada un, una persona. I ser, fixi's quina, quina definició més bonica diu l'UNESCO. Diu, educats són els que són lliures i responsables. Després ja ve la capacitació. Això és diferent. El que un aprengui unes, unes tècniques o que un aprengui matemàtiques o sàpiga dos o tres idiomes. Perfecte, això ve després. Educat és el que és lliure, té les ales lliures sense adherències de cap tipus, aquest és l'educat. I després ja pot vindre les altres coses. Li dic això perquè és molt important que canviéssim també de paradigma i que digués ara el que hem de fer a totes les escoles, anglès i matemàtiques. Jo li puc assegurar una cosa. Coneixo molta gent que sap molt bé l'inglès que són uns perfectes maleducats. I per tant hem de procurar que a partir d'ara tinguéssim a gent lliure, a gent responsable i que, a més, sàpiga inglès o sàpiga química o sàpiga bioquímica, però tot això després. A més, la qualificació, la capacitat que un té de manejar una sèrie d'aparells de o d'entendre de, una sèrie d'idiomes, tot això ve després. Però l'educació, que aquests són els que poden canviar el món, són els que són lliures, que són capaços d'expressar el seu punt de vista, d'actuar en virtut de les seves reflexions i mai més el dictat de ningú. Ja està bé de dogmes, ja està bé de fundamentalismes, ja està bé d'actuar sempre el dictat d'algú o d'estar distrets. Perquè ara el que ens passa a vegades és que estem distrets, que no ens preocupem d'aquestes coses perquè perquè ens interessa més el o en, futbol. O, o ens tenen distrets. Eh? Ens tenen distrets.